L'exconseller Miquel Nadal declara en aquest moment en qualitat d'imputat davant el jutge que instrueix el cas maquillatge. El magistrat investiga subvencions atorgades pel Consell de Mallorca durant l'anterior legislatura que sumen 9 milions d'euros. Bon dia. També ha declarat davant el jutge la dona de Miquel Nadal i un familiar seu, Miquel Sart, a qui la Fiscalia considera testaferro de l'exconseller i actual regidor d'Unió Mallorquina a l'Ajuntament de Palma. Mentrestant, el Parlament acaba de rebutjar dues esmenes del diputat del grup mixt, Bartomeu Vicenç, que hi varen provocar friccions entre el partit del pacte. Tots els partits que donen suport al govern han votat en contra de les esmenes presentades pel diputat del grup mixt de Bartomeu Vicenç. El Partit Popular no s'hi ha pronunciat. A Llau de Mallorquins, a la Serra de Tramuntana, per jugar amb la neu. El fred ha evitat que la neu es fonés. La temperatura mínima a Mallorca no ha passat dels 0 graus. Hi haurà canvi de govern a l'Ajuntament de Campos. Partit Popular, PSOE, PSM i Entesa anuncien una moció de censura per fer fora el batlle d'Unió Mallorquina, Guillem Ginart. Bon dia. El Mallorca ha tornat avui a la feina amb un únic objectiu, que és sumar els 3 punts aquest diumenge a Màlaga. 3 punts que convertirien aquest 2009 en el millor any de la història del club a la primera divisió. Els homes de Manzano volen marxar de vacances amb 30 punts a la classificació. El Barça, amb el dubte de Messi, cerca avui davant l'Atlante mexicà l'accés a la final del Mundial de Clubs. Allà ja l'espera l'equip argentí d'Estudiantes de la Plata. Mentrestant, a Madrid, Pellegrini ja cerca recanvi per al lesionat Pepe. I en tenis sabrem per què l'ATP ha triat Rafael Nadal el millor tenista de la dècada, juntament amb Roger Federer. Es así, se ha ido.